Fa temps hi havia un traspàs, d'aigua de l'Ebre un cabàs, però es va muntar un mullader i al final res es va fer. De l'Ebre volien xuclar cap a una i altra llar, per muncians i manxecs i quasi també els gallecs. Ara torna a ressonar i es vol tornar a travessar. Molta aigua d'aquest gran riu, però que es quedi dins del niu. Sembla que el nou moviment ha d'anar cap a ponent, a les contrades més seques, per muntar-hi força sequies. Als de les Terres de l'Ebre no els agrada aquesta febre i ja tornaren a avisar que no es deixen trepitjar. Per si un cas, vull recordar una cançó popular que pel Delta va sorgir i que, escolteu, sona així. Tarragona, l'Ebre, i a Girona, el Ter, els de Lleida, el Segre, i els de Barcelona que es facin foter.